Hi ha un lloc on viuen les paraules. On viuen les paraules. Teixides per veus. Teixides per veus. Amb seda. Amb seda. Amb cuir. I espat. I espat. Paraules sonores. Paraules sonores. Revolucionàries. Orgulloses. Orgulloses. Rigoroses. Radicals. Compromeses. Paraules obertes. Paraules fins i tot trencades. Paraules que revelen. Paraules que revelen. I trenquen silencis. I trenquen silencis. Paraules. Paraules. Són paraules. Sempre. Paraules. Senzilles i tendres. Dures i punxants. Dites a cau d'orella. Que ressonen ben enllà. Gol! Hi ha un lloc. Hi ha un lloc on viuen totes les paraules. Totes les paraules. Allà on sempre podràs tornar. Nova temporada de Catalunya Ràdio. Ens movem, canviem. I amb tu... I amb tu... Comencem. Som 3CAT.